L'Agència Catalana de l'Aigua ha obert un expedient sancionador a 10 ajuntaments que encara no han lliurat el seu pla municipal per afrontar situacions de sequera. De fet, només 24 dels 67 municipis de més de 20.000 habitants obligats a tenir-ne un pla l'han presentat. I finalment, els ajuntaments que encara no els han elaborat se'ls ha donat un any més de marge. En volem parlar d'aquesta qüestió amb Dídac Navarro, que és membre d'Aigua és Vida i Ecologistes en Acció. Senyor Navarro, molt bon dia. Bon dia. Això que explicàvem ara evidencia que els municipis no han fet bé els deures davant d'una situació com la que tenim de sequera, no? Exactament el que comentàveu. El 60% de municipis, encara que estan obligats, que tenen més de 20.000 habitants, que estan obligats a tenir un pla d'emergència municipal, encara no el tenen vigent. I nosaltres, des d'Aigua és Vida i des d'Ecologistes en Acció, el que reclamem és que els municipis de menys de 20.000 habitants també els posin en marxa. Tots els municipis de Catalunya n'haurien de tenir un o hi hauria un límit per municipis molt petits? Bueno, nosaltres apostem perquè tothom tingui una mica de previsió i tingui unes certes mesures de mínims per tenir un control de lo que pot passar, perquè sí que és cert que el pla de sequera de l'ACA té una sèrie de mesures, però per nosaltres es queden curtes i per això els municipis, des de les localitats, haurien de poder preveure escenaris de futur que cada cop veiem que són el que seran el nostre dia a dia. Vull dir, la situació en la que ens trobem ara serà una situació habitual en el context d'emergència climàtica que vivim. Hi ha municipis que justifiquen no tenir aquest pla perquè no l'han pogut elaborar, però que sí que diuen que estan impulsant i donant a terme mesures per l'estalvi d'aigua. És suficient o vosaltres considereu que sense el pla no hi ha excusa possible per poder mantenir aquestes polítiques d'estalvi? Aquí la qüestió una mica és que ens falten dades, no? Nosaltres també el que demanem és que es garanteixi el dret a l'accés a la informació, perquè sense dades que nosaltres puguem contrastar no podem saber si els municipis estan duent a terme el que diuen que estan fent o no. Parlem també d'altres qüestions relacionades amb aquesta sequera que ara recordàvem, que no és puntual sinó que es convertirà en estructural. Per exemple, el decret que ahir impulsava el govern, que ara s'ha de continuar debatent en aquesta cimera del 31 de març. En principi, vosaltres, tal com l'ha redactat inicialment el govern i a l'espera de les modificacions que possiblement s'introduiran, com valoreu el decret que s'ha impulsat? Nosaltres el que primer demanem és que ens deixin participar en aquest procés, no? Com a moviments socials, com a entitats que tenim expertesa amb el tema de la gestió de l'aigua, sobretot des dels àmbits més municipals, doncs demanem que puguem tenir una certa veu i que s'escoltin les nostres demandes, perquè nosaltres tenim una bateria de propostes per posar en marxa una reforma del pla de sequera o algun tipus de nova legislació que permeti adequar-se més al context futur que estem preveient. Per on passa aquesta bateria de propostes? Digues alguna de les mesures principals que voleu impulsar. Doncs una, per exemple, seria evitar les pèrdues del sistema. Actualment tenim fuites com la de Badalona, que és de les més vistoses, no sé si la coneixeu, però en el barri de Canyet tenim una fuita que perd 180.000 litres per dia i ningú està fent res al respecte. De fet, les associacions de veïns ja ho van portar a la Fiscalia en el seu moment. És un procés que està paralitzat. L'Ajuntament de Badalona diu que té voluntat d'intentar solventar-ho, però des d'Aigües de Ter Llobregat no sembla que es tiren la pilota d'una banda a l'altra, diguéssim. I aquesta situació que s'està vivint a Badalona és excepcional o en teniu més d'exemples de pèrdues d'aigua? Sabem que hi ha una pèrdua del 30% de l'aigua a través de fuites diverses pel territori. I hi ha maneres de mirar per on estan, a quines zones es localitzen aquestes fuites i hi ha maneres de solventar-les. És una qüestió de voluntat. El que veiem és que a les empreses privades que gestionen l'aigua aquí a Catalunya els hi surt més rentable perdre aquesta aigua que arreglar les fuites que tenim en el sistema. Doncs en seguirem parlant d'aquesta qüestió més endavant. Dídac Navarro, portaveu d'Aigua és Vida i d'Ecologistes en Acció, gràcies per haver-nos atès aquest matí. Molt bon dia. A vosaltres, molt bon dia. Adéu.